Bona nit. La qualitat de l'aire a la plana de Vic està tornant a encendre les alarmes aquest hivern. Ja ha passat els últims anys i des de fa setmanes la comarca apareix en vermell als mapes, situant-se entre les zones amb més contaminació d'Europa per les partícules en suspensió. Els episodis d'alta concentració de partícules en suspensió en poc temps s'associen a més ictus i malalties respiratòries i a llarg termini a més casos d'Alzheimer o càncer de pulmó. Entre les mesures per intentar mitigar-ho hi ha la reducció dels desplaçaments en cotxe, la regulació de les cremes agrícoles i també l'aposta per sistemes de calefacció que no generin contaminació i, en el cas de cremar fusta, que tinguin la certificació d'alta eficiència. La contaminació hivernal a la plana de Vic té a veure amb les calefaccions i el trànsit i també amb el fet que l'orografia de la comarca, la inversió tèrmica i la manca de pluges impedeixen que les partícules marxin. N'hem parlat de tot plegat amb el pediatre expert en salut mediambiental, Ferran Campillo. De seguida el sentirem, abans però repassem els altres titulars destacats del dia. Una acció de Junta Som Revolució i Acció Trans recorda les 103 dones mortes per violència masclista a l'Estat espanyol el 2023. A la plaça Major de Vic s'hi van parar taules de Nadal amb 103 cadires buides. Concorregut passant dels Tonis de Taradell, que fan un nou gir per adaptar-se al benestar animal i a la falta de bestiar. Una quarantena de carros van participar a la desfilada i també se'n van exposar de manera estàtica pels carrers del municipi. Acaba la bona ratxa del Voltregà a l'Oliveres de la Riba, on els de Lluís Teixidor van caure aquest diumenge 3-4. L'equip femení es va imposar 0-2 a Sant Cugat i té gairebé assegurat el bitllet per la Copa de la Reina. La plana de Vic està registrant les últimes setmanes valors de partícules en suspensió per sobre del llindar recomanable de la Unió Europea. Aquesta contaminació, que es produeix durant l'hivern i que té a veure amb les calefaccions o el trànsit i també amb l'orografia de la comarca, que impedeix que les partícules es dissipin, ja fa anys que dura i situa Osona al capdavant de les zones més contaminades d'Europa. Els pics de partícules en suspensió s'associen amb més ictus i malalties respiratòries i entre les conseqüències a llarg termini de l'exposició a aquests contaminants hi ha un increment de casos d'Alzheimer o de càncer de pulmó. Osona apareix dia rere dia en vermell als mapes de la qualitat de l'aire aquest hivern. La problemàtica no és nova, sinó que s'ha repetit els darrers anys, però situa la plana de Vic al capdavant de les zones més contaminades d'Europa. I això tenint en compte que els límits que fixa la Unió Europea estan molt per sobre dels que recomana l'Organització Mundial de la Salut. Els contaminants que s'acumulen són, sobretot, les partícules en suspensió PM10 i PM2,5 que entren al torrent sanguini de les persones en respirar i també al benzopirè. Provenen del trànsit, les indústries, les cremes agrícoles i la crema de biomassa en les calefaccions i llars de foc, que no es dissipen per l'orografia de la plana, la inversió tèrmica i la manca de pluja. Ferran Campillo, pediatre especialista en salut ambiental de la Fundació Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa, remarca que, a diferència de l'ozó troposfèric que té origen a l'àrea metropolitana, la de les partícules en suspensió és una contaminació que es genera a Osona mateix. Té a veure amb els hàbits i costums i amb l'activitat humana que tenim quilòmetre zero, no? Que produïm nosaltres mateixos i, per tant, que la meteorologia doncs, ens costarà canviar-la, l'orografia doncs, encara més, i, per tant, hem d'intentar canviar aquests hàbits o aquesta activitat que pugui afectar la nostra qualitat de l'aire. Els efectes en la salut de la contaminació per partícules en suspensió que la recerca mèdica ha identificat fins ara es divideixen en dues categories. Per una banda, hi ha les exposicions a altes concentracions de partícules durant un temps curt. Un augment de les consultes a urgències o a l'atenció primària per sintomatologia respiratòria, un augment de les crisis d'asma, de les bronquitis, també d'infeccions respiratòries, i veiem també un augment de la mortalitat relacionada sobretot amb causa cardiovascular, però també causa cardiorespiratòria. També hem vist un augment de la patologia com són els ictus. I també s'han descrit conseqüències a llarg termini de l'exposició a aquests agents contaminants. Patologia respiratòria també, com és l'asma o les bronquitis en els infants, per exemple. També veiem malalties neurològiques com és l'Alzheimer. Veiem també malalties oncològiques com és el càncer de pulmó. I també en les embarassades veiem un augment dels parts prematurs i del baix pes al naixement. Per tant,
tenim clar que té un impacte a la salut molt important. Actualment a Osona només les estacions de Vic i Manlleu monitoritzen les partícules en suspensió. Estendre els sensors a més municipis i que els canals per informar la població sobre la qualitat de l'aire funcionin correctament es consideren elements de prevenció clau. També evitar les activitats a l'aire lliure quan hi ha episodis d'alta concentració de contaminació, posar filtres als domicilis per garantir la qualitat de l'aire, reduir els desplaçaments en cotxe o regular les cremes agrícoles. I alhora fomentar sistemes de calefacció que no generin contaminació o que, si són en biomassa, tinguin la certificació d'alta eficiència. En aquest sentit, a Itàlia hi ha governs regionals que han obert subvencions a fons perdut perquè es canviïn calderes antigues. L'episodi actual d'alta concentració de partícules en suspensió és eminentment hivernal, però la plana de Vic també pateix pics d'un altre contaminant, l'ozó troposfèric, sobretot a l'estiu. De fet, és el territori català on més sovint se'n superen les màximes recomanades. A partir de les dades obtingudes a Vic, Manlleu i Tona entre els anys 2002 i 2020, investigadors del Centre Internacional de Mètodes Numèrics en Enginyeria i de la Universitat de Barcelona han ideat un mètode per millorar la predicció dels nivells d'ozó. Ha publicat un article científic a la revista Atmospheric Pollution Research. Mitjançant la recollida de les dades d'ozó i també de la xarxa d'estacions meteorològiques automàtiques de la comarca i la seva comparativa amb els models computacionals d'intel·ligència artificial clàssics, els investigadors van observar que, ajustant diferents paràmetres, es podia augmentar l'encert predictiu en els rangs més alts de concentració de contaminants. La millora, per tant, ha de permetre protegir més a la població vulnerable davant dels pics d'ozó, entre la qual hi ha els infants, la gent gran i les persones amb malalties cròniques. L'ozó troposfèric pot provocar tos, irritacions o fatiga. La Guàrdia Urbana de Vic i els Mossos d'Esquadra van denunciar la matinada de dissabte un jove acusat d'haver intentat atropellar un agent dels Mossos. Va passar a la zona de l'Esperança, al límit entre Vic i Gurb. El conductor va intentar atropellar un dels agents que hi havien acudit alertats d'una baralla. El noi, veí de Barcelona, va donar positiu de 4 substàncies diferents en la prova d'estupefaents. I canviem de qüestió, taules parades amb un centenar de cadires buides. Així s'escenificaven aquest diumenge el centenar de dones víctimes de la violència masclista que l'any 2023 van ser assassinades a l'Estat espanyol. Un acte de protesta que van liderar Acció Trans i el col·lectiu Juntes Som Revolució. Pediu-vos del fracàs... 103. Són el total de dones víctimes de la violència masclista que van ser assassinades a l'Estat espanyol al llarg del 2023. Cadascuna d'elles es va representar amb cadires buides a les taules amb decoració nadalenca que aquest diumenge al migdia lluïen a la plaça Major de Vic, en el marc d'una acció protesta liderada per Acció Trans i el col·lectiu Juntes Som Revolució. Una fórmula per evidenciar el buit de totes les dones que aquest Nadal no han pogut celebrar les festes amb les seves famílies. Al costat de cada copa s'hi indicava el nom i l'edat de cada dona assassinada. L'objectiu és que no hi hagi cap més cadira buida, ni per Nadal ni durant l'any. I que ja n'hi ha prou que les institucions s'involucrin més i que el poder judicial, el que són els jutges, abans de treure una sentència i deixar anar un maltractador, un violador, un energumen d'aquest, aquestes característiques s'ho pensin una mica. Amb aquesta performance també es volia fer evident la necessitat de seguir els casos de dones que denuncien els seus agressors i que per por acaben retirant la denúncia. Vull dir que jo sobre el que demano és que quan una dona fa la mínima denúncia, encara que la retiri, perquè amb les vegades per por es retira. És que imagina't que tremendo que tu t'has de ficar al llit amb la mateixa persona que estàs denunciant. Vull dir que hi ha milers de dones en perill de mort ara mateix i que ja és hora de que la societat en general faci alguna cosa. Tot plegat en un acte per denunciar la violència masclista, una xacra que afecta a tota la diversitat de dones existents. Perquè és un acte, diguéssim, de violències masclistes, però amb una mirada d'un feminisme inclusiu, amb què totes són dones, i que la violència, que a vegades se'n diu transfòbia, que a vegades se'n diu LGTB-fòbia, quan afecta persones del col·lectiu LGTBI, doncs les incorporem dintre del que són les violències masclistes. A banda d'aquesta escenificació, l'acte va comptar també amb un discurs de benvinguda a càrrec de la regidora d'Igualtat del Consistori Vigatà, Anna Alemany, i també la lectura del manifest.
També es va fer un minut de silenci i es va convidar a les persones assistents a ocupar les cadires que, fins en aquell moment, s'havien mantingut buides en senyal de respecte. L'alcalde de Vidrà, Josep Anglada, un dels més veterans d'Osona, ja que ocupa el càrrec des de 1999, es torna a plantejar demanar el canvi de província. El poble, Vidrà, és de la demarcació de Girona i consideren que passar a Barcelona tindria avantatges, sobretot pel que fa al finançament. S'ho plantegen després que Gósol, el Berguedà, però de la província de Lleida, hagi demanat el canvi. Ho va explicar el programa Angle Obert del Nou TV. A l'entrevista també deixava entreveure que aquest, el setè, serà el seu últim mandat. Per ser independents, primer tots els catalans haurien de ser iguals, i en aquest moment no ho som per ben res. I el màxim exponent de tot això són les diputacions. Hi ha tres diputacions que fan el que poden i una diputació que té molts diners. Llavors, tots aquests anys que hem passat tan magres econòmicament, els ajuntaments de la província de Barcelona, mal de caps, n'han tingut però pocs en comparació als nostres, perquè és que nosaltres les hem passat magres de veritat. El problema és la dispersió de serveis que tenim, perquè és que nosaltres som partit judicial de Puigcerdà, i gent d'anem Olot. Ensenyament, ara, gràcies a Déu, anem a la Catalunya Central, però també anàvem a Girona. Esclar, tot això es pot molt complicat. S'ha obert això, és bastant probable que pugem al carro, també. Però ja et dic, fins avui, tots els intents que s'han fet, hem acabat ni començant-ho. A mi el que m'agradaria és que ja demà de matí vinguessin tres o quatre a l'Ajuntament i diguessin nosaltres tirarem el poble endavant, i per mi tenen les portes obertes per fer el dia que vulguin, i si no, evidentment que plegaré. Això ho tinc bastant assumit. Todo el mundo baila, venga. Hey, DJ, ¿tú sabes lo que es la salchipapa? Es el baile del verano, brode, con la Leti. Tiki, taca, tiki, taca, papacito. Aquest era l'inici de la cançó de la Salchipapa, un dels pocs temes propis de la televisiva Letícia Sabater, que va actuar aquest diumenge a la matinada a la Sala La Cabra de Vic. Un xou ple de friquisme propi de les televisions espanyoles de la dècada dels 90 i inicis del 2000, que va fer desbocar el públic. Un públic que la mateixa Sabater va fer pujar a l'escenari perquè l'acompanyessin en les coreografies en més d'una ocasió. Durant una hora va interpretar temes com Papa Noel, Lléname el tanque, o versions de cançons conegudes de Shakira o Camela, o les seves habituals versions de nadales amb lletres pretesament eròtiques. I en algunes es va acabar refregant literalment pel terra. La presentadora, que va despertar durant diverses temporades a tota una generació amb el lema Con mucha marcha, va dir bona nit al públic de La Cabra, que també la va acomiadar cridant el seu nom. Taradell va viure aquest diumenge el tradicional Passant dels Tonis, que obria la temporada a Osona. Aquest, un dels tres passants declarats Festa Tradicional d'Interès Nacional, ha tornat a donar un cop de timó a la festa, ara més centrada que mai en el patrimoni i el benestar animal. Adaptar-se o morir, així de contundents es mostraven des de l'organització dels Tonis de Taradell, i l'aposta per l'adaptació als nous temps va funcionar aquest cap de setmana en una nova edició de la festa que es va recuperar el 1982. Un canvi de rumb que se centra en el patrimoni i el benestar animal, una predicció que ja feia el 1995 el llavors responsable de Cultura de la Generalitat, Jan Grau, convençut que recuperar el patrimoni salvaria la festa, i així és i es preveu que continuï sent. Tot aquest patrimoni que seria de museu, que no anirien a visitar la gent, doncs aquest cap de setmana de Tonis transformar el poble en un museu, transformar tots aquests carros i tot el material portar al mig del poble, que la gent pugui visitar, promocionar tot el cap de setmana tota aquesta gent que vingui a veure, que hi hagi una transmissió del més gran al més petit, perquè ahir ho vam veure, que la gent, els avis, estaven explicant als nens que era un carro d'escala, que era un trabuc, una tartrana. El passat de diumenge hi van participar una quarantena de carros estirats per animals, però el patrimoni que durant l'any es restaura i es guarda a l'Alzinar de la Roca es va poder veure exposat als carrers del poble. De cara al futur pretenen no donar tot el pes al passant. I si tenim 30 animals, hi haurà 30 carros, si n'hi ha 60, n'hi ha 60, però que no ens posem la pressió de portar qualsevol animal al poble pensant que nosaltres estem potenciant el benestar animal. Per això hem fet tres xerrades aquest any sobre el benestar animal, per anar conscienciant la gent que hi ha gent que està treballant bé els animals, i aquesta gent poden participar a la nostra festa, i els hem donat l'oportunitat de participar i ensenyar a la ciutadania i al poble català
que es pot fer la festa amb benestar animal. La transformació de la festa es dona per un canvi generacional i per continuar treballant en el benestar animal, amb un protocol amb el qual a Taradell van ser pioners el 2020 i que ha estat la base d'una guia que ha elaborat la Generalitat. Perquè realment la sensibilitat de la ciutadania no ha demostrat que hi ha aquesta preocupació. Per tant, el que fem és un acte de transparència, passar llista de totes les coses que s'han de tenir en compte perquè la festa transcorri doncs, correctament i no tinguem doncs, cap percans, a nivell sobretot per garantir també la seguretat de les persones i el benestar dels animals. I precisament aquesta setmana, des del departament, hem presentat aquesta guia d'actuació perquè la gent coneixi, perquè molta gent no ho sap, que ja hi ha uns protocols a darrere. Els animals que venen sabem que tenen benestar, que estan ben cuidats, que estan a aire lliure, amb llibertat. Per això el nostre protocol, que és d'algú diferent d'arreu de Catalunya, diu abans, durant i després, perquè abans valorem on surten aquests animals. No volem animals que estiguin tancats a boxes. Taradell es va convertir en un museu a cel obert de carros i carretes de tot tipus. S'obria així la temporada de tonis a la comarca. A l'hoquei Lliga, el Voltregà ha trencat amb la bona ratxa i ahir va perdre 3-4 a casa contra el Girona. Amb hat-trick de Jordi Burgaia, els de Sant Hipòlit van intentar capgirar el marcador fins al final, però no van poder superar la muralla de Jaume Llaverola sota pals gironins. Aquest dimecres, els voltreganesos s'enfrontaran a un altre rival dur, el Barça. Després de segellar la classificació per la Copa del Rei, el Voltregà va ensopegar contra el Girona a l'Oliveres de la Riba en un partit trampa. Els osonencs encadenaven 5 triomfs a casa, però aquest diumenge es van deixar perdre 2 punts que els situen a la quarta posició. Jordi Burgaia, amb un hat-trick, va tornar a ser un dels clars protagonistes del partit. A l'altra banda, però, Marc Vázquez signava 3 dels 4 gols dels gironins, que només fa 2 setmanes van canviar d'entrenador. Els blanc i blaus van fer front al duel amb l'absència d'Àlex Rodríguez i van haver de remar contracorrent des de l'inici. Al minut 7, Borja Ramón obria el marcador i només 5 minuts més tard era Vázquez qui situava el 0-2 a l'electrònic. Burgaia aconseguia l'1-2 abans del descans que retallava diferències. A l'inici del segon temps, però, al minut 35 i també al minut 37, Vázquez de nou era l'autor del tercer i el quart gol dels gironins. El partit es complicava, però Burgaia encara va poder notar el segon gol dels voltreganesos de falta directa. A 5 minuts pel final, de nou Burgaia va ajustar l'electrònica amb el tercer gol del Voltregà, que ho va intentar fins al final sense poder superar la muralla de Jaume Llaverola sota pals gironins. Bueno, jo penso que sabíem que seria un partit difícil. El Girona, crec que aquest doncs, és el 7è any que el Voltregà no aconsegueix els 3 punts aquí. Això ho teníem clar, el que passa que penso doncs, que ha faltat una mica i al final doncs, no treure els 3 punts avui doncs, jo crec que deixa l'equip tocat. L'afició també, i sap greu, però tocarà tornar a treballar i tornar a tocar de peus a terra. Bueno, pues jo penso que quan es va a Palau ja se sap que jo diria que és la pista actualment més difícil de la Lliga amb diferència. Llavors s'haurà de fer un partit sèrio, haurem d'aprofitar les ocasions que ens deixin i sobretot doncs, estar molt bé en defensa i no cometre errors. Aquest dimecres els voltreganesos s'enfrontaran a un altre rival dur, el Barça. Pel que fa als equips femenins, el Manlleu tenia partit de Lliga Europea a la pista del Cotràs francès. Les manlleuenques hi van obtenir una victòria contundent, 0-7. I el Voltregà també va guanyar, en el seu cas, en la jornada de l'hoquei Lliga Femenina. Es va imposar el Sant Cugat per 0-2 i s'acosta a la Copa de la Reina. Les jugadores estan passant pel millor moment de la temporada. Davant del Sant Cugat van aconseguir la quarta victòria consecutiva que els ha permès consolidar-se a la part alta. Els dos gols van arribar al tram final d'un enfrontament molt disputat pels dos conjunts. El resultat al descans era d'empat a 0. El primer gol voltreganès el va fer Alexia Bosch, en finalitzar un contraatac. A 5 minuts pel final, la capitana Esther Vistós va aprofitar un penal per marcar el segon i definitiu i que les blanquiblaves van defensar el darrer tram del partit. La propera jornada, les voltreganeses, que són setenes amb 12 punts, rebran les Rozas. I el Dakar, Nani Roma, després d'una bona primera setmana, deia adéu a les opcions de tancar bé la competició. Un problema mecànic el va obligar a retirar-se al tram inicial de l'etapa d'ahir, que havia començat a la 12a posició de la general.
El Folgarolenc ha decidit continuar el raid per continuar fent quilòmetres, però ja sense cap opció. Acumula 46 hores de penalització i ara ocupa el lloc 98 a la general. A la mateixa classificació global, Laia Sanz manté la 15a posició després de l'etapa d'aquest dilluns entre el Duodimi i Hail. A la categoria SSB, Gerard Farrés ha acabat tercer avui i es vuitè a la classificació d'aquesta categoria. Marc Solà, com a copilot de Ricardo Ramilo, ocupa l'11è lloc i Joan Font el 20è. I a la categoria Challenger, Pedro Peñate i Rosa Romero són 12ens després del 17è lloc d'aquest dilluns. El món de la cultura lamenta la mort la nit de dijous a divendres i als 82 anys del dibuixant i gravador Carles Vergés. Va arribar a Osona l'any 1978 i des de llavors la seva obra artística i la seva activitat pedagògica van tenir la comarca com a epicentre. La família de Vergés va traslladar-se a viure a Sant Cugat quan ell tenia 6 anys. Un fet transcendental en la seva vida perquè va marcar el seu inici com a dibuixant a la fàbrica de tapissos i catifes Aimat. Ell feia els esbossos en aquarel·les que després es reproduïen en mida gran. L'any 1979 va fer la seva exposició al Palau de la Virreina de Barcelona. Ja a Osona, de seguida va vincular-se a la dinàmica artística i cultural del moment. Des del seu estudi de la Guixa va ensenyar tècniques del gravat. L'any 97 va fer una exposició al Temple Romà de Vic. Un dels seus darrers grans treballs va ser al costat de Víctor Sunyol amb l'exposició Exilis, fronteres i desarrelaments, un encàrrec de l'Ajuntament del Barcarès, al Rosselló, per treballar sobre el tema dels exiliats catalans de l'any 1939. La cerimònia de comiat de Carles Vergés va tenir lloc dissabte al Tanatori de Vic. Arribem al final. Gràcies per l'atenció i ja ho saben, els esperem de nou demà. Que vagi molt bé.